bones. Mira, sóc la Sílvia d'Immobiliari Espígol. Estem aquí a les cases de Sant Gregori. Ara us ensenyaré una que el client se l'ha personalitzada des del moment zero. Comencem. Aquí tenim l'entrada, que l'entrada, el terra que veieu, s'ho ha personalitzat totalment. Aquí l'entrada és antirelliscant. Les façanes ara ja les hem fetes més modernes. Són aplacats de pedra fins a l'entrada. A continuació, amb raspat blanc. Entrem, tenen jardins de 180 metres quadrats, 3 metres aquí, més 3 metres que vindrà a la pròxima casa. I de llarg ens anem a 8 metres, 8 més 8. Entrem a dins de la casa. Entraríem a dins de la casa. Entraríem aquí, tindries una habitació doble, que pot ser per despatx o pot anar-hi un llit de matrimoni. Tancaments, vidres dobles amb persianes elèctriques. Després les portes són llises amb manetes cromades. I tots els punts de llum que veieu s'ho ha personalitzat el client. Els punts de llum vol dir tant de sostre com de paret. Continuem. Després tens un porter a baix i a dalt i el ordenador de temperatura independent, tant a dalt com a baix. Després tens terra radiant, tota la casa. Som-hi. Després està preparat per posar-hi llarg de foc. Tens el conducte ja preparat per posar-hi llarg de foc. I després tenim preparat per ficar-hi escrit d'aire condicionat. En tens un aquí que tu pots personalitzar i un al distribuïdor pujant les escales a dalt. Després el que fem, obertures molt grans, que el client això també s'ho pot personalitzar. Tu pots dir, no vull tan gran, vull més petit. I després la terrassa, a continuació, de fora, que sempre el paviment de fora és antirelliscant. I ho pots fer ja 8 metres més 8 metres. Som-hi. La cuina també. La cuina al client se la personalitza. Tant els armaris, ell diu vull un armari aquí, vull un altre armari aquí, el forn i microones que ja va incorporar, i aquí sota teniu els cassolers. Teniu tots els cassolers. Però com us dic, el client s'ho ha personalitzat la cuina, que també donem aquesta opció. Som-hi. I aquí baix tens un bany amb plat de dutxa. I el client també s'ha personalitzat tot el tema de rajoles. Tu vens i dius, vull aquesta paret d'aquesta color. L'altra paret no vull així, tu personalitzes totalment el teu gust. Aquí tenim el graig, que és un graig per 2 cotxes. El graig, el terra, són peces antirelliscant, important. Després, també el tema de preinstal·lació, de punts de llum, aixeta, també ha vingut el client i s'ho ha personalitzat, com us he dit abans, amb tota la casa, important. Després aquí tens la caldera, i després a dalt tens un acumulador d'aigua calenta amb plaques solars. I després estem preparats per ficar-hi un safareig, que en aquest cas, o una pica, el que vulguis. En aquest cas, aquest client ja ens ho ha demanat. I ens anem a la part, entraríem per aquí i ens aniríem a la part del menjador.